I ara en Cristian del Petit Celler és a punt d'obrir una ampolla de Brut Nature de Roger Goulart. Amb en Carles d'Atzira en parlarem tot seguit. Abans, per això, una petita introducció. Comencem parlant de l'origen del celler. El datem al 1882, essent, per tant, una de les primeres elaboradores de cava d'Espanya. En aquell any va ser fundada per la família Canals, que encara avui continua vinculada a la propietat. La seva seu és un edifici d'estil modernista de l'arquitecte Ignasi Mas, perfectament adequat a la seva funció, que compta amb un entramat de galeries subterrànies on les ampolles de cava es crien amb un perfecte equilibri de temperatura i humitat. Com és tradicional, a la majoria de les firmes elaboradores de cava, Roger Goulart no posseeix vinyes pròpies ni elabora el vi de tiratge, tot i que s'hi segueix molt de prop tot el procés, que inclou no només la fermentació i estabilització del vi, sinó inclòs la selecció del raïm al camp. Aquest cava és elaborat amb la tria de varietats clàssiques de la regió, que aporten al conjunt qualitats diferents, estructura, sedositat en boca i finura aromàtica, amb les quals es construeix un vi molt equilibrat per l'elaboració d'excel·lents escumosos. Avui al Petit Celler, Roger Goulart. Doncs amb en Carles estàvem parlant fa un momentet si treure una ampolla de Roger Goulart per acompanyar amb la coca de Sant Joan, si pel sopar directament, si després a la nit a la Revetlla. Tu què diries? Bueno, primer, hola a tots. Hola. Home, jo crec que davant d'una ocasió de tenir un bon vi a la taula, doncs més val aprofitar i començar just abans de sopar, no? Quan ens anem trobant amb els amics, amb la família, amb la colla, obrir una bona ampolla de cava i mentre acabes de preparar el sopar, els típics tradicionals, pans, tomàquets i truites de patates de la nit de Sant Joan, començar amb aquest vi, no? I arribes ja amb la coca, arribes perfecte. Estem parlant d'un Brut Nature, no? Amb una criança, dèiem, una collita del 2006. Collita 2006, tiratge 2007, ens n'anem ja a 48 mesos de criança. 48 mesos. Sempre depenent del celler, una miqueta, de com troba el vi, l'allarga una miqueta més, l'allarga una miqueta menys. Sol sortir com un no el traiem mai del mercat en menys de 30 mesos. Estem parlant d'un cupatge de Macabeu, Parella i Xarel·lo, que porta una petita dosi de Chardonnay per donar-li doncs, aquells típics, amb típic melositat, algunes notes una mica tropicals, perquè sigui fins i tot una miqueta més làctic i que li doni més cremositat en boca. Una cremositat, deies abans, franca, no? Molt franca, molt divertida. Això. No, es tracta de que jo crec que els vins, a vegades, no només per sutileses doncs, que hi puguem trobar en similituds en diferents fruites o en diferents notes, sinó també es tracta de trobar-hi similituds en els moments, no? Que puguis treure una ampolla de Roger Goulart com hem fet ara aquí mateix al carrer, no? Al carrer. Cristian deia, oi, fa bon dia, doncs vinga, fem ja el primer dels programes a fora al carrer abans de... Home, la veritat és que és un plaer estar en un passeig tan maco i tan preciós amb aquests arbres característics com tenim aquí a Manresa i amb aquesta bona temperatura, no? Que recorda doncs, una miqueta ja l'ambient més desnivit d'estiu, més fresc. Parla'ns una miqueta de l'ampolla aquesta que m'has comentat, un cava de 100 mesos, de sí. Criança. Sí, això és una raresa, al mercat i és una raresa dins del sector, fins i tot del cava, tot i que ara que ja comencem a fer caves molt envellits. És un... el nostre bon amic i antic enòleg de la casa, en Josep Valls, va voler experimentar i dir per què no acaba podem treballar amb vins de llarg envelliment, no? Perquè el cava ha de ser 9 mesos el mínim que marca la llei i no podem fer, elaboracions d'això, doncs, tradicionals de xampanya i de grans mil·lissimers de xampanya anant en caves de més de 100 mesos d'envelliment, no? No és un cava que estigui a la venda, de fet n'hi ha algunes ampolles, però que realment són perquè puguem tastar amb els amics, que puguem tastar amb gent doncs, que tingui interès pel món del vi, que tingui ganes de provar una cosa tan peculiar com aquesta, no? Extraordinari. Aquí al Petit Celler n'hi ha alguna, eh? Aquí al Petit n'hi ha alguna, doncs perquè el Cristian és un gran seguidor d'aquestes obres d'art
i ell sempre li agrada tenir alguna, no? Com que té a baix el racó de les joies. Sí, sí, la caixa forta, diguem. La caixa forta, sí. I allà la caixa forta hi té de tot, hi té grans joies. Molt bé, doncs Carles, gràcies per la visita. Nosaltres anem a tastar-lo. Ho recordem, és el Brut Naturé de Roger Goulart, el trobarem aquí al Petit Celler. Que vagi molt bé Sant Joan. Molt bé, igualment. I ens anem veient. Passeu una bona revetlla. Vinga, doncs, gràcies. Doncs anem a posar punt i final a l'espai del Petit Celler. Cristian, molt bé la festa dels vins, no? La primera festa popular dels vins que es va fer aquí fa poquet, a pocs metres, aquí al Cursal. Estem molt contents. La veritat és que l'espai és immillorable, perquè el pati del Cursal, 30 bodegues, 30 cellers de tot Catalunya, es van poder tastar el que, bueno, molta cosa. Va coincidir amb la Champions, jo entenc que, bueno, per tot això va vindre molta gent. L'any que ve intentarem que no coincideixi, encara vindrà més gent. Sí, perquè mira, és una traca final, fi de festa que va acabar bé, en aquest cas, per la gent que és del Barça. Sí, no, va anar molt bé, és que estem molt contents. Molt bé. Doncs nosaltres, traca final del programa, amb unes ofertes i descomptes que la gent, jo us demanaria que pareu atenció, perquè estan superbé aquesta vegada. Exactament, de cara a Sant Joan. Sant Joan és un dels punts, doncs, que ens pugen a la venda, és un punt important, sobretot amb el cava. I, bueno, en aquest cas, a Freixenet, amb tots els seus productes, farem un 10% de descompte. I Roger Goulart farem un 10% de descompte amb tots els seus productes. I amb el Gran Cuvée, que és el cava més premiat de Catalunya, doncs amb el Gran Cuvée el que farem serà, a comprar 6 botelles, regalarem una ampolla. I comprant 12 ampolles, regalarem una ampolla més un Magnum, amb el qual queda un preu, doncs, molt, molt bo. Ho expliquem, és aquella ampolla més gran, eh? Exacte, de litre i mig, i que la carbònic s'afina molt, molt bé. A més, també farem el mateix amb Montferran, bueno, i ofertes que tindrem aquí a la botiga amb molts productes de cara a Sant Joan. Un dubte que tinc jo i que potser té molta gent: ampolla, botella... Bueno, en català és correcte, ampolla i botella. Sí, no? Sí, no? Exacte. Jo tinc tendència a dir més botella que ampolla, mira, per no sé... Perquè una vegada algú m'ho va dir, que botella també era correcta i... Bueno. Bodega o celler? Celler o bodega? Jo dic més celler, però... També és correcte? També és correcte, exacte. Això ho diem perquè hi ha gent també aquí darrere mirant la tele que diu: uau, estan dient malament tota l'estona. A més, ara has fet la composició fent servir totes dues alhora. Sí, sí, sí. Molt bé, a repartiment a domicili, ho sabeu, a les poblacions més properes de Manresa i Rodalies. Exacte, sense cap mínim. De fet, bueno, entenem que aquí al centre a vegades costa d'arribar. I també dir que tenim tiquets de pàrquing de tots els pàrquings propers. És a dir, que a vegades, ostres, costa aparcar. Doncs vas al pàrquing i ja et donarem un tiquet sense cap problema. Molt bé. Doncs des del passeig de Pere III i 18, que és on som ara aquí al carrer, acomiadem l'espai del Petit Celler. Fins al proper programa.